Ens ho detalla Raúl Piñana. El 2003, 200 litres per metre quadrat van desbordar esta rambla d'Alcalá i van provocar el caos al Maestrat. El govern central va anunciar un projecte de canalització urgent que a dia d'avui continua pendent. Maria Dolores, així l'aigua us va agarrar per sorpresa. Ens va vindre tota la riba de la part d'Alcalá i això se va inundar tot. Els teus umbrals quasi n'anaven per dalt. Les cases, com estan baixes a la part de baix, se van inundar. Va haver inclús que rescatar els veïns. Una senyora ja molt major estava al pis de baix i la van tindre que pujar dalt perquè l'aigua li entrava per aquí i per la part de detrás. Si no la traiem se fue hasta la barana del llit. En 10 minuts va entrar per detrás, per davant, mig metre vam calcular. Una malesa. L'aigua va fer malbé vivendes, camins rurals i camps i va negar completament este centre comercial. L'aigua va entrar en trompa. Si hagueren estat les botigues obertes amb la quantitat de públic que teníem en aquell moment, que acabaven d'obrir, doncs haguera estat molt perillós. Va fer molt de mal en les botigues, en el producte. La bolera va estar gairebé un any parada. Quan així l'aigua a la desembocadura va arribar amb molta virulència. Sí, todo lo que arrastraba, árboles, cañas, etcétera, formaba un tapón y a lo largo de aproximadamente 1 kilómetro hubiese sobre la carretera pues unos 40 centímetros de agua que bajaba hacia los bajos garajes, etcétera, de la vivienda. Claro, lo suyo es encauzarla para evitar y limpiar, para evitar que rompa el cauce. Les crescudes de la Rambla continuen provocant problemes. L'Ajuntament de Benicarló ha demanat la seva canalització integral fins a la desembocadura a la localitat. És un projecte que ja ve de molts anys i que solucionaria totes aquestes avingudes. Ho hem traslladat als altres ajuntaments per a que se sumen i entre tots fem força. Es va contestar per part del Ministeri dient que estaven valorant els costos resultats. Cal veure-ho i recordar-lo. El problema es ese, el problema es que se puede volver a repetir. No s'han posat mai les mides adequades perquè això deixés de passar i és un perill.